Josep Maria Mata i Perelló, si ens focalitzem només en el que seria la geologia i l'enginyeria minera, un dels seus principals papers ha estat el seu treball incansable a nivell de territori i entenent territori com a Manresa, Bages, Catalunya, tota la península Ibèrica, part d'Europa, Amèrica. Ha fet un treball incansable de difusió de patrimoni geològic i de patrimoni miner i sobretot l'ha fet generant enllaços amb gent d'aquest territori. Part d'aquesta tasca monumental és, per exemple, la que deriva de la tesi doctoral del Josep Maria Mata i Perelló. Fa una tasca enciclopèdica de catalogació de jaciments miners a Catalunya. Això, inicialment, va ser una tasca focalitzada a Catalunya, però és que després l'extén cap a tot el territori de la península Ibèrica i després l'extén encara més enllà de la península Ibèrica, tant a territoris europeus com també a Amèrica Llatina. I mentre va fent tota aquesta tasca, va generant enllaços amb gent de l'acadèmia de tot el món, amb els quals tira endavant la seva feina i, a més, al mateix temps, posa de manifest la feina que s'està fent en el campus de Manresa de la Universitat Politècnica de Catalunya. I això no té preu. Nosaltres hem estat treballant durant anys al contacte de la gent que pateix problemes relacionats amb la geologia i hem intentat solucionar aquests problemes, sobretot perquè la gent els entengui. Un d'aquests casos és la feina que vam fer amb el barri del Carmel de Barcelona. Nosaltres érem els geòlegs interlocutors que explicaven per què s'havia enfonsat. No calia donar la culpa a ningú, sinó el per què. Però no sols aquí, hem estat treballant amb problemes similars a Perú, a Bolívia, i aquesta faceta de la funció social de la geologia és la que crec que no s'ha valorat amb el premi. S'han valorat altres, les més cridaneres, el de fer avançar altres aspectes socials. La creació de geoparcs s'ha vinculat a difondre la geologia. Aquests aspectes també són molt positius, però és interessant que s'hagi donat el premi, perquè contribueix a fer visible la geologia. Vam veure el paper de la geologia a la Dana de València. Allà ja els geòlegs havien vaticinat el que podia passar. Ara són la gent que no s'ha tingut en compte tampoc, i tornarà a passar, i està passant a tot arreu. Bueno, doncs, premis com aquests serveixen, o hem de fer que serveixin, perquè la gent agafi responsabilitat amb la geologia i es cregui que la geologia és fonamental per a la vida humana. El museu va ser creació del Valentí Massacs. Jo vaig ser un continuador molt passiu, perquè tenia una sèrie de persones que actuaven amb el museu. Gràcies a aquestes persones el museu va avançar mentre jo m'estava dedicant a altres coses. O sigui, s'ha de dir ben clar això. I amb tot això aquest museu ha passat a ser una referència estatal i quasi internacional. Hi ha la tasca feta per fora del museu, perquè la feta fora s'ha anat difonent la geologia a tot arreu, amb cursos, amb sortides, amb viatges, o sigui, posant la geologia a l'abast de tothom. I el Museu de Geologia és conegut arreu de tot arreu. És més, jo en aquest moment tinc entre 2 i 3.000 publicacions. Totes posa Manresa i totes posa Museu de Geologia Valentí Massacs. Per tant, vol dir que per tot el món es coneix d'una forma o altra que existeix aquest museu. La trajectòria que ha tingut Josep Maria Mata Perelló a Manresa, específicament, podria resumir amb una frase, que és posar Manresa al mapa. I com a molt bon geòleg en sap de mapes el Josep Maria Mata. Ell ha posat Manresa al mapa i sobretot específicament l'Escola Politècnica Superior d'Enginyeria de Manresa i el seu museu, el Museu de Geologia Valentí Massacs, ell ho ha posat al mapa. I això vol dir que, per exemple, les diferents universitats on es fan estudis de geologia o els ensenyaments d'enginyeria minera a la península Ibèrica, tots tenen una referència clara de Manresa com un centre en el qual s'ha elaborat una tasca monumental.
A nivell de la península ibèrica va haver un moment que ens vam ajuntar, vam presentar un primer treball, 2 persones de Madrid i jo, en un congrés que es feia a Itàlia sobre el patrimoni geològic i miner, que es pot considerar el primer article que es fa d'aquest tipus a la península ibèrica. Uns anys més tard, ara farà 30 anys, creem una societat, que és la Societat Espanyola per a la Defensa del Patrimoni Geològic i Miner. Aquesta societat neix entre Manresa i Madrid. I aquesta societat s'ha dedicat a promoure la defensa del patrimoni geològic de tot arreu. I després, més anys, s'han fundat una altra societat, que aquesta té la seu aquí, a la Politècnica, que és la Societat Internacional de Geologia i Mineria Ambiental pel Desenvolupament i l'Ordenament Territorial, perquè està estesa per molts llocs, organitzant congressos i cursos i sortides geològiques, i està directament vinculada a l'altra. Només que l'altra és espanyola i aquesta és Societat Internacional. El Geoparc de la Catalunya Central es crea a partir d'aquí, amb una voluntat de valoritzar el patrimoni geològic. En un moment donat, nosaltres llancem la idea que s'ha de crear un parc geològic a la comarca i encarrega a la Politècnica el primer treball sobre això. Es crea un grup de treball amb el qual hi ha 4 persones i a partir d'aquí es crea el parc geològic, que més tard es converteix en el geoparc. La idea és conèixer la geologia, que sigui conegut el parc i en acabat que cada municipi valori el seu. I a poc això es va fent. És que s'ha d'entendre un geoparc com una cosa ampla, basada en la geologia, però que no és geologia. O sigui, per nosaltres el geoparc és tot el que hi ha en un territori, valorant la geologia, això sí, però és que si no valores la geologia no pots valorar la biologia, perquè la biologia creix on està la geologia. Però és que al mateix temps hem de valorar la història que s'ha desenvolupat en el territori. No és estrany els fets històrics que s'han promogut per aquí, però també forma part del geoparc tota la cultura, l'agricultura, la ramaderia, tot això és geoparc. Perquè nosaltres sempre diem que el geoparc no és més ni menys que persones que viuen en un territori. Tothom és un animal geològic, està sobre la terra i l'ha de conèixer. Algun company d'un geoparc, del de Tremp, em diu: ens estàs rodejant de geoparcs, de parcs geològics. Sí, dic, perquè és que Catalunya, sí, tot Catalunya hauria de ser un parc. Perquè, clar, la varietat d'espais geològics que té Catalunya és tan immensa que tu no pots definir qui s'acaba i aquí se comença. Ell per si mateix, tota la feina que ha fet i sobretot la relació i els enllaços que ha generat amb la gent de la universitat i amb la gent de les institucions científiques, ja de per si és una riquesa. Però a banda d'això, aquesta dimensió l'ha exportat cap a la societat en general. És a dir, quan ell fa un treball en una zona, busca la interacció amb la gent del territori. I un exemple o un exponent clar, entre molts altres, seria l'impuls del que inicialment va ser el Parc Geològic i Miner de la Catalunya Central i que ara és el Geoparc Mundial UNESCO de la Catalunya Central. M'agrada aquesta faceta de divulgació en tots els aspectes. I clar, amb la geologia naturalment. Una de les tasques que fem aquí al Geoparc és fer recorreguts per cada poble, amb la idea que participi la gent del poble, per explicar-los a la gent del poble la geologia que tenen. I quan la veuen diu: carai, no es pensaven que tinguéssim això aquí. Diu: clar, si l'heu vist tota la vida però ningú us ho ha explicat, ara ho podeu veure. I les sortides que fem són sortides dialogades, tothom va xerrant. O sigui que anem xerrant, anem explicant, però anem aprenent. Jo deia que la persona que es dediqués a la mineria havia de conèixer en sentit bíblic la terra. O sigui, conèixer en sentit bíblic és estimar la terra. I estimar la terra vol dir no malmetre la terra. O sigui, si es fa una explotació, intentar no ser agressius amb el medi natural i amb el medi ambient. I a l'acabar l'explotació, deixar-ho el millor que està bé. Però, sobretot, estimar la terra. Aquesta és la primera premissa. I estimar la terra és tot el que té la terra. Té la gent, la natura, tot. Les pedres, també.